Pasamos a la siguiente proposición no de ley sobre el reconocimiento de la rumba catalana como patrimonio cultural inmaterial de la UNESCO. A esta proposición no de ley se han presentado 3 enmiendas, una del Grupo Parlamentario Vox, otra del Grupo Parlamentario Socialista y otra del Grupo Parlamentario Sumar. Para defender esta propuesta por un tiempo de 5 minutos, té la paraula el diputat Francesc Marc Alba. Bé, bona tarda. És un honor per mi defensar en aquesta cambra el reconeixement per part de la UNESCO de la rumba catalana, per l'alegria i les bones estones i perquè forma part de la nostra educació sentimental. Només soc portaveu de les inquietuds de la gran família rumbera que porta anys batallant, sobretot els amics i amigues de la Plataforma per la Defensa de la Rumba Catalana, a qui vull donar les gràcies des d'aquí de manera explícita. Senyories, parlem, com vostès saben, d'un dels gèneres musicals populars més importants nascuts a Europa durant el segle XX, la rumba catalana, en concret, nascut a la ciutat de Barcelona en el si de la comunitat gitana. Es caracteritza aquest gènere, com saben, per la guitarra, que es fa servir de manera peculiar mitjançant el que s'ha denominat el ventilador, que junta harmonia i percussió en un únic instrument, la veu, els cors i les palmes, que són molt importants. La rumba, com totes les músiques populars, són fruit de la fusió, d'una fusió dinàmica, amb pals que provenen del flamenc, de sons antillans, del mambo comercial i fins i tot del rock, i, evidentment, de la poesia del carrer de les comunitats gitanes barcelonines, sobretot dels barris del Raval, de Gràcia, d'Hostafrancs, i també de ciutats com Mataró, Lleida i Perpinyà, entre d'altres. És un gènere, la rumba catalana, que es canta en 4 llengües, en 4 idiomes: català, espanyol, caló i francès, en el cas dels gitanos de Perpinyà i les comarques de la Catalunya Nord. Hi ha 3 grans noms històrics del gènere, que són Pere Pubill Calaf, conegut com Peret, el rei de la rumba, Antonio González del Pescaïlla, molt important també en la formació del gènere, i Javier Patricio Pérez Álvarez, conegut artísticament com Gato Pérez. Fixin-se bé, senyories, que parlem de 2 gitanos catalans i d'un argentí que va arribar a Barcelona en la seva adolescència, convertint-se en un gran recreador que va evolucionar el gènere. La rumba respon a la dialèctica vital dels gitanos catalans arrelats a un territori, malgrat provenir del nomadisme habitual de la seva comunitat. Enyorança, amor, amistat, dificultats i penes, tot hi cap a la rumba, tot es pot dir a la rumba, amb un sentit irònic de la vida, fet de generositat i un punt de morrieria. Val a dir que és una música gitana que també toquen molts paios. En aquest sentit no hi ha barreres. Si em permeten, un dels expressat millor el mestissatge de la rumba catalana va ser Gato Pérez en una coneguda peça anomenada Gitanitos y Morenos, que fa així: Gitanitos y morenos son los ases del compás, y en la sangre de sus venas late un pulso ancestral. Ahora viene este cantante forastero del sabor que se mira en el espejo del sentir multicolor. Rogeli Herrero, músic de Los Manolos i autor d'un magnífic llibre sobre el tema, ha definit així la rumba: fenomen cuinat als carrers de Barcelona a la dècada dels anys 50, que eclosiona entre 1966 i 1970, coincidint amb el canvi de discogràfica de Peret a Vergara i la seva presència en múltiples festivals i programes de televisió europeus. Gato Pérez ens dona una altra definició que val la pena retenir. La rumba catalana es la música propia, característica y original de la Barcelona urbana. Ha nacido de una comunidad marginada pero netamente barcelonesa y muy arraigada, y posee un celo atractivísimo entre gitano, flamenco y centroamericano, que no se puede comparar con nada conocido. El crític Jesús Ordovás ho sintetitza així: la rumba catalana es el ventilador y las palmas, el ritmo en realidad no es rumba, es rock. El 28 de novembre de l'any 69 apareix el terme rumba catalana en una interessant entrevista a Peret del periodista Manfredi a l'edició sevillana del diari ABC. El periodista li pregunta: en definitiva, ¿qué es la rumba catalana de Peret? Él responde:
La rumba de ahora no es como la de antes, diferenciándose de ella en el ritmo, que es más difícil. Además, antes no tenía ni pies ni cabeza, con ritmos mezclados y letras sin sentido. Yo he incorporado, diu Peret, a la rumba catalana el bongo y las palmas. Y además les he puesto unas letras inteligibles y un ritmo claro y definido. Als primers discos de Peret, aquesta música s'anomenava rumba gitana. Es coneixerà també com a rumba pop i acabarà triomfant el terme rumba catalana. El crític José Manuel Gómez diu: su música, aunque tiene que ver con determinados palos del flamenco, es radicalmente nueva. Senyories, Peret és el centre del cànon de la rumba catalana. Ell agafa tota la tradició que es feia abans, la barreja de manera original i única, i a partir de llavors tot canviarà. Com els Beatles en el cas del pop o com Picasso en la pintura del segle XX. Santiago Auserón, conegut músic i escriptor, diu: Peret pertenece a un ámbito gitano catalán de la tradición oral en el cual la rítmica se comparte. Peret va confessar que era fill de Pérez Prado i d'Elvis Presley, a més de tot el que havia sentit dels seus oncles, de tota la seva comunitat. Bé, la llista de la rumba catalana és enorme, no tinc temps, permetin-me, president, una mica de temps per dir-ne alguns, és una qüestió d'honor. Chacho, Ramonet, Los Amaya, Rumba 3, que per cert eren paios, El Noi, Dolores Vargas, La Terremoto, Las Grecas, El Príncipe Gitano, Chango, Siscató, Yumitus, Estrelles de Gràcia, Chipén, Los Manolos, Ai, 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 Sabor de Gràcia, Gypsy Kings, Arrels de Gràcia, Johnny Salazar, Jack Tarradellas, Rambo, Petete, Muchacho, i entre els que han rebut la seva influència, vostès els coneixeran segur, Estopa, Albert Pla, Kiko Veneno i altres. I fins i tot a grups més heterodoxos com La Trova Kung Fu, La Pegatina, Gertrudis, Ojos de Brujos o Muchachito, Bombo Infierno. El Parlament de Catalunya va aprovar, senyories, una iniciativa similar a la que avui toquem aquí, el 3 de maig de l'any 2023 per unanimitat. Acabo. El reconeixement de la rumba catalana com a patrimoni cultural i material de la UNESCO contribuirà a la seva preservació, promoció i difusió a escala nacional, estatal i internacional. Servirà com a marc de protecció per salvaguardar les pràctiques i els coneixements d'un gènere especial, vivíssim i únic, com és la rumba catalana, garantint així també la seva continuïtat i transmissió a noves generacions. I en aquest moment vull fer un esment personal a la figura d'un gitano amic del meu pare, el senyor Antonio, que em va intentar ensenyar a tocar la guitarra. No ho va aconseguir, però sí va aconseguir que jo m'enamorés de la rumba per tota la vida. Moltes gràcies. Gracias, señoría, por la intervención. Para defender sus proposiciones de ley, en primer lugar, las enmiendas. En primer lugar tiene la palabra el diputado del grupo Vox, el señor Joaquín Robles. Sí, muchas gracias, presidente. Nos congratulamos muy alegremente, además, de que los grupos separatistas pues estén a favor de esta expresión tan pura de la música española. Nos parece que eso es algo en lo que hay que felicitarse, y no que abunden en esto que suelen hacer, en los hechos diferenciales. Supongo que no considerarán que porque esta mezcla tan interesante que surgió de ritmos flamencos con ritmos cubanos, con la guaracha sobre todo, y que, bueno, se ha hablado aquí del rock and roll, lo único que tiene en común con el rock es en todo caso el tiempo, pero no los acordes, ni las armonías, ni las melodías, ni por supuesto tampoco las letras. Las letras de la rumba catalana suelen ser festivas, salvo alguna excepción. Y como digo, pues nos congratulamos. Lo que no entendemos es por qué no admiten nuestra enmienda, porque en nuestra enmienda lo único que decimos es que la rumba catalana es una expresión artística de España, que el hecho de que se llame catalana tiene que ver por el origen geográfico. Surgió en Barcelona por parte de los gitanos de Barcelona, como bien ha indicado el portavoz de Esquerra, pero podía haber surgido en cualquier otro sitio. De hecho, esto es increíble. Las sevillanas, sí, las sevillanas son de Sevilla, las granadinas de Granada, claro.
Claro, pero ni los sevillanos ni los granadinos utilizan eso como hecho diferencial para separarse de España. O sea que la diferencia yo creo que es bastante clara, vamos. Y en este caso, como digo, nos congratulamos y hubiéramos votado a favor si hubieran admitido nuestra enmienda. Pero insisto en este asunto otra vez porque me parece a mí que hay que aclarar algunas cosas. Cuando se pone aquí el adjetivo catalana, que yo no reniego de él, por supuesto, se nació en Cataluña. Ahora bien, habrá que entenderlo solamente en un sentido geográfico, como se entiende la sevillana, como se entiende la granadina. Se le podría haber llamado rumba barcelonesa. Pero lo de catalán aquí no significa en modo alguno que haya un hecho, un fet diferencial que esté apuntando a una supuesta esencia que es la catalanidad que está por detrás. Porque aquí resulta que la esencia son las propias señas de identidad que supuestamente están señalando la catalanidad. Desde luego, insisto, estamos a favor de que esta iniciativa prospere. Nos gustaría que Esquerra Republicana pues asumiera nuestra enmienda, porque obviamente se trata de un episodio evidente de cultura española. Incluso me atrevería a decir que vamos más allá de la cultura española y que este fenómeno solamente puede surgir en el ámbito de la hispanidad, porque sin los ritmos afrocubanos pues tampoco habría surgido la rumba catalana. Y bueno, pues me parece que no puedo terminar sin dejar de decir que cuando estas manifestaciones populares se quieren presentar como hechos específicos de una determinada región con el fin de mostrarle al mundo que son diferentes, pues aquí habría que recordar una letra muy bonita de Peret, esta de borriquito como tú que no sabe ni la U. Muchas gracias. Gracias, señoría, por la intervención. Es el turno por el Grupo Socialista del diputado Paré para defender la enmienda correspondiente. Bona tarda, president. Bones tardes, senyories. Aquest mes d'agost farà 10 anys que va traspassar Pedro Pubill i Calaf, conegut artísticament com a Paret. Com a anècdota i com a exemple de la seva projecció, recordar que enguany ha fet 50 anys que va participar a Eurovisió. Enguany també farà 25 anys que va traspassar Antonio González Batista, més conegut com el Pescaïlla. L'any que ve, a més, farà 100 anys del seu naixement. He volgut començar la intervenció amb aquestes efemèrides per recordar i retre homenatge a dos dels artistes més influents en la promoció i difusió de la rumba catalana, tant a nivell cultural com a nivell mediàtic i social. Si bé és cert que l'origen de la rumba catalana és incert, hi ha consens que als anys 50 és quan s'inicia aquest gènere a Barcelona i que ha acabat esdevenint un referent de la música urbana popular arreu d'Europa. La rumba catalana va néixer a Barcelona, als barris del Raval, Gràcia i Hostafrancs, i tota la ciutat ha estat bressol de la rumba, una de les grans aportacions del poble gitano a la cultura de Barcelona, a Catalunya, a Espanya i al món sencer. Destaco l'aportació de la comunitat gitana perquè la plataforma Rumba Catalana Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat, que aglutina gent molt diversa, des d'artistes i creadors de rumba catalana fins a la comunitat gitana, va presentar la seva candidatura per a que la rumba catalana sigui declarada Patrimoni Immaterial de la Humanitat de la UNESCO a la seu de les GAE, sota el lema «La rumba és nostra». Aprofito per reivindicar que des del grup parlamentari socialista al Parlament de Catalunya vam presentar una resolució que es va aprovar per unanimitat, donant suport a la plataforma esmentada i a la seva iniciativa per reconèixer, protegir i normalitzar la rumba catalana a tot el territori i fer-ne promoció per aconseguir que la rumba soni a tot el món. La rumba catalana es un elemento fundamental de nuestra identidad y quiero poner en valor su vínculo con el mestizaje cultural, porque en los tiempos actuales, donde se pone en duda la convivencia y la importancia de la diversidad, debemos reivindicar que Cataluña y su evolución social y cultural está asociada a ser tierra de acogida y la rumba catalana se ha nutrido de esta fusión de estilos y técnicas musicales. Reivindicar su reconocimiento como patrimonio cultural es reivindicar la diversidad de Cataluña y la importancia de la rumba catalana en la proyección cultural de Barcelona y de todas las personas y asociaciones que han contribuido a su difusión. Y quiero destacar que actualmente podemos encontrar muchos grupos que siguen vinculados a la rumba catalana y a su evolución. Un claro ejemplo, los hermanos Muñoz, Amastopa, o la Pegatina, que fusiona la rumba i l'esca, Sabor de Gràcia, Melendi, Manu Chao. I parlant de grups contemporanis, aprofito a parlar de Bonobos, un grup musical de Centelles que va estar actiu del 2012 al 2018
i que es definien com un grup que barrejava el pop-rock, el funk i la rumba, entre altres gèneres. Un exemple extrapolable a molts altres grups de l'entorn d'Osona, Barcelona i el Mediterrani, com la Trova, Kung Fu, Dosminguet o Charango, entre d'altres. El Parlament de Catalunya, al maig de 2023, va declarar la voluntat que la rumba catalana sigui reconeguda per la UNESCO. La rumba cubana i la rumba congolesa ja van ser reconegudes per la UNESCO el 2016 i el 2021, respectivament, com a patrimoni cultural immaterial de la humanitat. La rumba catalana beu directament de la rumba cubana i la congolesa. Reconeixent la rumba catalana es reforça el vincle entre les rumbes de l'Àfrica, Amèrica i Europa. Acabo. La rumba catalana, amb l'estil tan característic de tocar la guitarra amb la tècnica del ventilador i les palmes, es va mostrar al món en els Jocs Olímpics de Barcelona de l'any 92. Ha arribat l'hora de reconèixer la rumba catalana com el que és, patrimoni de tots i totes i element sense el qual no s'entendria la nostra cultura. Ha arribat l'hora, doncs, de declarar-la patrimoni cultural immaterial de la humanitat, un patrimoni vinculat a la identitat catalana com a terra d'acollida i de mestissatge. Moltes gràcies. Muchas gracias, diputado, por la intervención. Finalmente, por el Grupo Popular, presenta su enmienda el diputado Martín. Gracias, presidente. Bien, yo la verdad intentaré evitar el debate ontológico que se ha suscitado en esta comisión. Me parece interesante. El debate identitario está absolutamente instalado en nuestra conversación pública y, por tanto, será difícil no hablar de cuestiones identitarias. Pero es verdad que me da la impresión de que este debería ser un debate esencialmente generoso, amable. Por eso yo agradezco al señor Francesc Marc Álvaro que el Grupo de Esquerra Republicana haya aceptado una parte de nuestras enmiendas, en la medida en que creo que estamos ante una cuestión que necesariamente debe ser pacífica. Dicho lo cual, como los debates me parece que siempre son más interesantes y más enriquecedores cuando, además de reconocer los méritos de tu adversario o de tu contrincante en una determinada cuestión, pues también le dices aquello en lo que crees que ha fallado, se lo dices desde el respeto, pues quiero decir que no me parece del todo consecuente con la manera como los partidos nacionalistas han enfocado su manera de entender la catalanidad, esta reivindicación del pluralismo. Porque efectivamente estoy encantado con que se reivindique el pluralismo de la sociedad catalana, un fenómeno cultural, musical como la rumba catalana, que es un fenómeno esencialmente diverso, plural. Me parece que es muy interesante que se reivindique aquí, pero no es precisamente lo que han hecho los partidos nacionalistas con otras manifestaciones de pluralismo en nuestra sociedad. Yo quiero recordar que, por ejemplo, en el año 2007, cuando la cultura catalana fue invitada a la Feria del Libro de Frankfurt, los partidos nacionalistas pusieron el grito en el cielo cuando alguien planteó que autores en lengua castellana debían acompañar a los autores en lengua catalana para representar a la cultura catalana. Y efectivamente yo creo que la literatura y la cultura catalanas la representan tanto las manifestaciones en catalán como las manifestaciones en castellano. Y a este respecto, pues quiero recordar que hay autores catalanes como Eduardo Mendoza, Javier Cercas, Enrique Vilamata y otros tantos que escriben en castellano y son autores de cultura catalana, la propia Núria Amat, que cuando alguno de ellos ha hecho intervenciones, por ejemplo, en TV3, ha habido diputados de Junts per Catalunya o de Esquerra Republicana que han puesto el grito en el cielo. Es el caso reciente de Javier Cercas. Javier Cercas, que ha sido nombrado recientemente miembro de la Real Academia Española de la Lengua. Me parece que reivindicar a los autores catalanes que escriben en castellano es fundamental y no es precisamente consecuente, insisto, con lo que hace Esquerra Republicana en esta moción, en esta proposición no de ley, que yo celebro, que el Grupo Parlamentario del Partido Popular celebra, pero que, insistimos, creemos que hay una falta de consistencia considerable. A este respecto, yo quiero decir que Josep Pla decía que un catalán, se preguntaba por el ser ontológico de qué es un catalán, y decía que un catalán es un ser que ha sido toda la vida un español 100% y que ahora le han dicho que tiene que ser otra cosa. Pues bien, los catalanes hemos sido toda la vida españoles 100%. De hecho, me comentaba una compañera de partido hace poco que la rumba catalana le parecía una manifestación de españolidad muy evidente y, efectivamente, lo decía casi en términos vulgares, una españolada. Y, efectivamente, yo creo que la rumba catalana tiene mucho
de español, es una españolada en el mejor sentido de la palabra, y por eso creo que es importante que la reivindiquemos sin complejos, con su adjetivo, su gentilicio catalán, claro que sí, ¿por qué no?, y también con su dimensión española, que es fundamental, porque, insisto, una parte importante de la rumba catalana tiene el castellano, el español, como lengua principal, que además el español es la lengua mayoritaria de los catalanes. En perfecta convivencia con nuestra otra lengua, la otra lengua de los catalanes, que es el catalán, creo sinceramente que podemos reivindicar una cultura catalana inclusiva, reivindicando la cultura catalana hecha en castellano y también, por supuesto, la cultura española hecha en catalán. Gracias, presidente. Eso es todo. Muchas gracias, señoría. Muchas gracias. Ahora ya... las intervenciones ya de los grupos, pues por el grupo de Junts per Catalunya té la paraula el diputat Pujol. Bona tarda de nou, president, senyories. D'entrada, i fora de guió, la veritat, facin-s'ho mirar. L'exposició d'aquest punt per part del diputat Francesc Marc Álvaro s'ha fet sense cap referència identitària, cap ni una. I és absolutament de divant la reacció del PP, i no diguem la de Vox, histriònica a la defensiva. Quina mala consciència deuen tenir per reaccionar així? Per cert, senyor Martín Blanco, el discurs de Quim Monzó a Frankfurt és una intervenció de prestigi, referència absoluta, que hauria de recomanar a tots els seus companys de grup. En tot cas, tornant a la rumba, anem a la rumba. Si avui tira endavant aquest punt, el reconeixement de la rumba catalana, si avui donem l'okei a l'aval perquè la rumba catalana sigui reconeguda com a patrimoni cultural immaterial de la UNESCO, avui, senyories, serà un bon dia, encara que fora plogui, serà un bon dia. Junts sempre ha estat al costat d'aquest gest polític, d'aquest reconeixement. La família de la rumba ho sap i avui celebrem poder dir sí, poder votar sí a la proposta que pot acabar amb una invisibilitat institucional que ha estat endèmica. Si aprovem que el govern de l'Estat, encara que sigui arrossegant els peus, perquè li ha costat, Déu hi ajuda, perquè anem tard, col·labori en la defensa, la promoció i la protecció de la rumba catalana, els artistes i músics de la rumba catalana, avui, insisteixo, serà un gran dia. Fa mesos, en el meu aterratge parlamentari al Madrid polític, devia ser el mes de setembre, vaig poder participar en un acte a la sala d'actes de l'ESGAE al carrer Hortaleza, demanant precisament aquest reconeixement. Aquell matí, les guitarres, les veus, el ventilador van exhibir color de les mans i les palmes dels rumberos. Em va brotar ritme, ritme i calidesa, i ritme, i més calidesa i més ritme, una fusió, com s'ha explicat, bojament espontània de tanguillo, mambo i rock. Ens van fer, de debò, una classe magistral del per què la rumba catalana és única, és específica, és especial, perquè ha de ser, l'hem de reconèixer com a tal en el gest polític que avui emprenem. La música, i en Pau Casals ja ho sabia, és pau i és germanor i fraternitat entre els pobles. Avui els recomanem que oblidin l'etiqueta de catalana, mira que n'han arribat a dir de bestieses per aigualir aquesta definició, i quedin-se en la grandesa de l'expressió cultural que avui volem protegir. La memòria col·lectiva, i vaig acabant, encara veu en Peret, encara el veiem tots, el pare de la rumba catalana, a l'Eurovisió del 74 a Brighton, la de la victòria en aquell festival de la cançó de Waterloo, de Suècia. Peret aquell dia interpretava el seu Canta y sé feliz, que és una recomanació que faria a tots els companys i companyes diputats i diputades. I a la inauguració dels Jocs del 92, evidentment, recordem Peret amb el Gitana Hechicera, però avui també vull reivindicar el Peret més íntim. El Concert per la Llibertat, que era un acte marcadament independentista per aquells que es vulguin alarmar, de juny del 2013, Peret, que era aquesta fusió de cultures, va interpretar dues peces al Camp Nou. Ella té molt poder, una cançó festiva i molt boja, i també va interpretar L'Emigrant. La veu, l'emoció, la sensibilitat de Peret interpretant L'Emigrant, la poden buscar a YouTube i els hi recomano. Peret cantant sense cap mena d'acompanyament i només emparat per la seva veu la primera estrofa. Quina contradicció, oi? Tot sol en lloc del ritme. Són imatges que avui em venen al cap, avui que votarem sí, i farem un pas important per reconèixer, per cuidar i per valorar la nostra rumba catalana, que curiosament imaginem molt més festiva
i animosa que aquesta interpretació que els comentava el juny del 2013 al Camp Nou. Senyories, no ens fallin, deixin-se estar de romanços i votin sí al reconeixement de la rumba catalana. Moltes gràcies. Moltes gràcies, diputat Pujol, per la intervenció. Ara és el torn pel grup parlamentari, pel grup plurinacional Sumar, del diputat Nahuel González. Moltes gràcies, president. Senyories, avui tenim davant una PNL que té una proposta... Señorías, por favor, escuchemos la intervención. Tornem a començar. Gràcies. Bé, senyories, avui tenim davant una PNL que és una proposta que no sols celebra una expressió artística, sinó que també posa en valor una realitat profundament humana, el mestissatge cultural. La rumba catalana, la declaració de la qual com a patrimoni immaterial de la humanitat venim a donar suport, és un testimoni vibrant de com la diversitat i la trobada de cultures poden enriquir la nostra societat. Aquesta forma musical, nascuda als carrers de barris humils de Barcelona en la dècada del 1950, és fruit del mestissatge entre la comunitat gitana i els emigrants andalusos. Referents com Peret, fill d'emigrants andalusos que s'establiren a Catalunya, i el Pescaïlla, per exemple, de descendència andalusa, foren pioners a fusionar els ritmes flamencs i gitanos amb influències del so cubà i altres ritmes llatins. Aquesta barreja d'influències musicals va crear un estil únic, que s'ha convertit en un símbol de la identitat catalana i també de la riquesa cultural dels pobles d'Espanya. El mestissatge no és sols una fusió de sons, és la integració d'històries, d'experiències i vivències de persones que en la búsqueda d'un futur millor portaren amb elles un bagatge cultural que va contribuir i que contribueix a modelar la societat en la qual vivim. La rumba és el reflex d'aquesta realitat, una música que va néixer de la convivència de cultures i que s'ha mantingut viva gràcies a la seva capacitat d'adaptar-se i evolucionar amb el temps. En proposar la rumba catalana com a patrimoni immaterial, estem reconeixent el valor d'aquesta interacció cultural i el seu impacte positiu en la nostra comunitat. És un reconeixement de la capacitat de les cultures per enriquir-se mútuament, per a crear noves formes d'expressió que són alhora universals i profundament locals. A més, en un món que tendeix a la homogeneïtzació cultural, protegir i promoure la rumba catalana és un acte de resistència i afirmació de la diversitat. És un recordatori de que les nostres diferències ens fan molt més forts i que cada cultura aporta una cosa valuosa al conjunt. La rumba no sols entreté, uneix persones de diferents orígens, genera espais de trobada i diàleg i enforteix els lligams comunitaris. La història de la rumba catalana també és la història de la integració i la lluita pel reconeixement de les cultures marginades. En declarar aquest gènere com a patrimoni, rendim homenatge a les comunitats gitanes i als migrants que en la seva creativitat i resistència han contribuït a la riquesa cultural del nostre país. Reconeguem el seu paper en la construcció d'una identitat cultural inclusiva, que abraça i celebra les contribucions de tots els seus membres, per diferents que siguin. Així mateix, aquesta declaració pot tenir un impacte positiu en el present i futur de les nostres comunitats, fomentar la preservació i la difusió de la rumba catalana, impulsarà el turisme cultural, generarà ocupació en la indústria creativa i revitalitzarà els barris i espais públics a través de la música i la dansa. En definitiva, és un exemple eloqüent de com el mestissatge cultural enriqueix i enforteix la nostra societat. És una expressió de la capacitat de les cultures per a trobar-se, dialogar i crear una cosa nova i valuosa. Protegir-la i promoure-la com a patrimoni immaterial és una afirmació de valors d'inclusió, diversitat i solidaritat que són fonamentals per a una societat justa i equitativa. Com va dir el gran Peret, i acaba ja, que és un pilar d'aquesta música, la rumba catalana és mestissatge, alegria i la barreja del millor de cada casa. Moltes gràcies. Diputat, finalmente el proponente acepta las enmiendas presentadas. Explico. Aceptamos la enmienda del PSOE, que a su vez recoge la primera enmienda del Grupo Popular, que es la misma. Por tanto, aceptamos esto. De acuerdo. ¿Correcto? Sí. Y de Vox no. La de Vox no. Muy bien. Pues muchas gracias, señoría. Pasaríamos al siguiente punto.